Gran quantitat de paradetes omplen avui aquest espai idíl·lic. La Mela és la protagonista i l'hem vist de diferents maneres. Crua, també torrada en forma de pa, de galeta, garrapinyada i per altres usos, a més del comestible, en forma d'oli per a la pell, de xampú o de crema. La flor de l'ametler avui la trobem per a decorar els cabells o com a un estampat de diferents bosses de tela. Aquesta fira, a més de productes gastronòmics i artesanals, inclou una mostra de maquinària agrícola antiga que la gent ha pogut emprar i comprovar com es trencaven les ametles de manera manual antigament. De fa molts anys que fan les fires de l'ametler i bueno, nosaltres pues, sempre estem elevats que vingui tanta gent i vinguin al bosc. M'ho pareix perfecte, aquestes màquines antigues són una meravella i volen provar tot. Posa una part d'aigua, una de ametla i una de sucre. Tot plegat i se remena fins que està. Eh? Això se diu garrapinyada. Què dus aquí que t'ha tocat? Un ametler. Amb un ametler que tret i m'ha tocat el premi. I ara el sombrer que nostre, no? Tenemos galletitas de almendra, sin gluten o con gluten. Tenemos también garrapinyadas, galletas de naranja, de limón. Aquí tenim pater de ametler, tot en base de ametler mallorquina. I en tenim, ara hem fet de tres classes, però aniré fent d'altres classes més. Són Catània, són xocolata, i això m'ha volat. Només me queda aquest pot ara ja.